no et passa? Un conte del Montsec, d'Alba Alàs i Carol González. Per un dels boscos del Montsec passejava distreta la guineu, quan de sobte va trobar-se amb la Mariona, que li encantava el Montsec. L'apassionava. Una altra vegada per aquí, va fer la guineu. Doncs sí, és que m'agrada molt el Montsec, m'apassiona. No sé què trobes al Montsec, no sé què trobes. I tu? I tu ets tan llesta? Va dir-li la Mariona a la guineu. A veure, guineu, per favor. És que no sé, a veure, explica per què passeges per aquí, pel Montsec, per què? Va preguntar la guineu. Doncs perquè quan estic al Montsec, sento l'aire. I a tu no et passa? Perquè, guineu, quan estic al Montsec, veig el fruit. I a tu no et passa? No. A veure, guineu, perquè quan estic al Montsec noto la boira molt a prop, més que mai. I a tu no et passa? Perquè, guineu, quan estic al Montsec sento l'olor. I a tu no et passa? La Mariona ja començava a estar cansada d'aquesta conversa i és que ja no trobava més perquès. Com explicar el per què li agradava el Montsec? Bé, potser sí que quedava alguna cosa. Perquè, guineu, quan estic al Montsec, va dir la Mariona en veu alta, em sento acollida. A tu no et passa? Sí, em sento lliure. Exacte, aquesta és la paraula, lliure. Em sento lliure. I a tu? A tu no et passa? Ara ho entens, oi? Sí, ben mirat. Sí que em sento així, per això estic per aquí, va dir la guineu. I aleshores es van fer superamigues tot el dia juntes. I encara ara hi van pel Montsec i van a descobrir nous llocs, olorant nous indrets. Així que si algun dia aneu de passeig pel Montsec i us trobeu la Mariona i la guineu, no dubteu, pregunteu-los quin lloc podeu anar a descobrir. Segur que us ho explicaran 1000 llocs. M'he oblidat d'explicar-vos un detall important, i és que després d'aquesta conversa, a dalt del cel hi havia una àguila cua barrada que havia escoltat la conversa i va dir: Mariona, t'has deixat de dir una cosa! El Montsec és mar i ona. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Si t'ha agradat el conte, posa m'agrada i subscriu-te al canal. Adéu!